El campus d'Alcoi és el guanyador del 15è torneig intercampus de la UPB. 180 esportistes dels tres campus de la Politécnica de València han competit en bàsquet, voleibol i futbol sala en categories femenina i masculina. El campionat consta d'una única jornada organitzada de forma rotatòria cada any pels campus de Gandia i Alcoi. Aquesta edició s'ha celebrat al campus d'Alcoi. Lo important és participar, lo important és encontrar-se els xavals de Gandia en els xavals d'Alcoi i en els de València, que habitualment no tenen contacte, sí, whatsapps, correus i tal, però contacte sin visual no tenen. I bueno, és un dia de festa, de deport i de competició i d'alegria. Supone també un moment de reconocer tot el treball de tot el curs, ¿no? Que estan entrenant, además en Gandia són pistes exteriors, en la noche, frío, calor, y al final pues todo lo que son estos encuentros son un reconocimiento y un momento de celebrar. Calculamos que unos 180 participantes, al final 6 equipos de cada uno de los tres campus, o sea 18 equipos compitiendo hoy aquí en el campus de Alcoi. El campus de Gandia ha estat el guanyador en voleibol femení, mentre que el campus de Vera ha guanyat en la categoria masculina. El campus d'Alcoi ha estat el gran vencedor, al aconseguir el lideratge en 4 de les categories: bàsquet femení i masculí i futbol sala femení i masculí.